Hola, sóc la Míriam, la joguinola de la botiga Bacus de Granollers i avui juguem a Love Letter. Per què m'agrada el Love Letter? La bossa, super maca, te la pots emportar en qualsevol lloc, el joc és molt fàcil i el millor de tot és que és de deducció, que això a mi m'encanta. Doncs a l'obrir la bosseta tenim aquestes fitxes, les instruccions, les regles i les cartes. Hi ha les cartes xuleta, que et recorden quina puntuació val cada carta i què és el que fa, i els personatges. En què consisteix el joc? El joc consisteix en que tu estàs enamorat de la princesa i li vols portar una carta d'amor i fas servir diferents personatges que estan al castell que t'ajudaran a fer-li arribar la carta, siguent la princesa la que té la puntuació més alta. Primer barrejarem les cartes i les posarem boca avall. Cada jugador començarà amb una carta i tindrà aquí la pila per agafar després una carta. Cadascú tindrà la seva i no es pot saber quin té l'altre. Llavors, el torn comença. El jugador roba una carta de la baralla, només pots fer servir una de les dues cartes que té. Per exemple, jo vull fer servir aquesta i l'altra la guardo. Jo faig servir el guàrdia. El guàrdia fa que jo tingui d'intentar endevinar quina carta pot tenir el jugador que tinc al davant. Per exemple, jo intento adivinar que té el sacerdot. El meu contrincant té el sacerdot, em pot dir que sí o que no. En aquest cas no és així. Per tant, he perdut la meva oportunitat de guanyar una fitxa. Deixo aquí la carta, la descarto, i el meu contrincant agafa una carta i decideix quina de les dues escollir. En tot moment tindrà la descripció de lo que fa la carta a la part de baix o la xuleta per saber quines són les cartes que hi ha i així ajudar-se a intentar veure com fer el seu moviment. Tot és deducció, és pensar. També és important que tinguis a la teva mà la carta més alta possible. Tu pots arriscar-te a fer servir l'espia pensant que jo no tindré ningú altre espia i no descartaré ningú per guanyar una fitxa, o fer servir el guàrdia i intentar endevinar quina carta tinc jo. Aviam, com que han endevinat quina carta tinc, quedo eliminat de la ronda, directament. I el meu contrincant guanya el punt i podem començar una altra ronda nova. És així successivament. Pots jugar les rondes que vulguis depenent del temps que tingueu, el que us vulgueu entretenir, això ja és bastant lliure. Cada personatge té una funció diferent. En la mateixa xuleta ja et posa quina quantitat de cartes hi ha en total a la baralla. Una princesa, dos prínceps, 6 guàrdies. I d'aquesta manera, a mesura que va avançant el joc, pots arribar a deduir quina carta pot tenir el teu contrincant, que això és molt important saber-ho, per així, per exemple, si et toca un guàrdia, endevinar quina carta té el teu contrari i fer que perdi la partida. O si saps que té una princesa, doncs intentar que la jugui i així que ell també perdi.